Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Jesús, el Messies, vingué al món d'aquesta manera. Maria, la seva mare, promesa amb Josep, abans de viure junts, es trobà que esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho saber públicament, es proposava de desfer en secret l'acord matrimonial. Mentre ell hi pensava, se li aparegué en somni un àngel del Senyor que li digué: Josep, fill de David, no tinguis por de prendre a casa teva Maria com a esposa. És cert que ella ha concebut per obra de l'Esperit Sant. Ha de tenir un fill i li has de posar el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats al seu poble. Tot això va succeir perquè es complís el que el Senyor havia anunciat pel profeta: la verge tindrà un fill i li posaran Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Josep es despertà i, complint el que l'àngel del Senyor li havia manat, la prengué a casa com a esposa. Aquest text em convida a mirar la fe de Josep. Una fe que no exigeix proves, que sap acollir la incertesa, que confia en Déu enmig del silenci i del misteri. També jo puc tenir por, dubtar, però la paraula de Déu em crida a aixecar-me i actuar. Aquestes paraules d'avui em recorden que Déu irromp en el més humà, en les relacions, en la família, en les decisions difícils. I que la fe es tradueix en confiança, silenci, obediència i amor. I tu? Què fan ressonar en tu aquestes altres paraules en comparació amb les d'avui? Bon diumenge. Que Déu et beneixi i beneix tots aquells i aquelles que tens al cor.